metge cap a esmorzar. Nos han fotut fora. Molt aviat, falta una hora, falta una hora. Jo ho posaria. Ah, era parada. Però bueno, hi havia unes buranes, goita, que estem molt... Pues que abans de sortir de casa. Doncs avui no. Però és que vinc de Barcelona, xata. Ah, bueno, això I llavors havia de menjar alguna cosa abans de sortir. Què? Tu de cap pleia? Ramant, Ramant. Mare, que n'hi fem més de clau. A veure. Aixafeu, Vinga, ara. Com ho trec, mare? Peligro. El pantón també planta, Vinga. Però bé. Ara ves apretant. Ben fort. Vinga, més terra. Molt bé, La barca. Com faran allò de... Ja l'has plantat? César. Sí, clar. A on hi ha un pal d'aquest? Aquí al solo pal i aquí... Vale, que són uns calceres. Una mica cada un. Aquest també es va fer l'any passat. Sí, jo vaig plantar allà, vaig plantar 3. La preuanya. Altres anem més que els jocs, que tinc les cames més llargues. Plantegeu-ho. Segona, m'ha faltat un plano... Avui no m'anava bé, avui no m'anava bé. D'això. Bueno, Som-hi? l'han plantat ben plat, Marita, quan limpiam les aigües, que s'està limpiant les aigües del carrer. És això així que fa el Joan cada any. Ara el carrer fer-lo per endavant. Molt bé. Ja ho tenim! Aquí, molt bé! Me posa a terra, posa a terra. Cap aquí, pumba, una. Cap aquí. Cap aquí dins. No, que no s'ha cansat. M'ha quedat 4 o 5 anys perquè tingués explicat una història. Això és per si el pare de menjar, Adéu! Les pel·lis sí que parlen, tots els animals. No sé com s'ho fan. Notar que sí que es pot fer pilot automàtic.